Avui, la Vella i l'Almeida. Hi havia una vegada un alcalde de Madrid que era molt i molt i molt guapo, alt, fort i formós. Però avui no parlarem d'aquest alcalde, sinó d'un altre que es deia José Luis Martínez d'Almeida. L'Almeida era més aviat de bellesa continguda i amb 49 anys vivia al seu castell de l'Ajuntament de Madrid, tot sol i passant massa estona amb el mode incògnito del Google Chrome. Però un bon dia una noia va saber veure més enllà d'aquell físic no normatiu i es va enamorar de l'interior d'Almeida, concretament en l'interior de la cartera de l'alcalde de Madrid, que cobrava 10.000 euros al mes, tenia 3 cases en propietat i més de mig milió en dipòsits bancaris. No està malament. La belleza està en l'interior, que deia la pel·lícula. La noia, que en principi no presentava cap problema de tipus cognitiu, es deia Teresa Urquijo, filla de Beatriz Moreno y de Borbón i neta de Teresa de Borbón dos Sicílies i Borbón Parma, és a dir, classe treballadora. Total, que es van enamorar. ¿Y qué edad tienes tú, Teresa? Li preguntava l'alcalde. Yo 27, deia la noia. 27? Ah, vale, ja te entiendo, ja. Al principi l'Almeida es pensava que la noia declarava la resta d'anys en B, però es veu que no, que era així de jove. Ella tenia 27 anys i ell 49, 22 anys més. Però ja sabeu que l'amor no té edat. Exacte. Té classes socials. Com que l'amor ho pot tot, la Vella i l'Almeida es van casar. Contra tot pronòstic, la núvia va anar vestida de blanc. Tractant-se del PP, el més normal era que ho fessin tot en negre. Mira que guapa la nòvia, deien uns. Mira que guapo el parquet, deien uns altres. És el novio el que elige l'alcalde, deia el Mariano Rajoy. El casament va ser un acte senzill, amb 500 convidats, que va costar uns 100.000 euros i que Telemadrid, una televisió pública, va retransmetre en directe perquè tots els madrilenys poguessin gaudir-ho i pagar de la seva butxaca. Clar que sí. De convidats al casament hi havia una tal Isabel Díaz Ayuso, un tal rei emèrit, un tal Florentino Pérez, un tal José María Aznar, i diu la llegenda que també hi havia algun convidat que no tenia cap cas de corrupció. Finalment, el casament va ser preciós, la gent s'ho va passar d'allò més bé i el ball va ser històric. Llàstima, però, del banquet, perquè el menú no era apte per vegans. Resulta que estava ple de xorissos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Què fa solter si fins i tot l'Almeida s'ha casat?